Moltes vegades m'he preguntat si de veritat volem que com a ciutat ens representi un edifici d'oficines, un hotel de luxe o fins i tot l'estàtua de Cristòfor Colom. Però segur que si et demano què pensis en Barcelona, el primer que se't ve al cap és l'Skyline amb l'Hotel Vela, amb la Torre Glòria, i poc més. I per això, avui m'he vingut fins al Castell de Torre Baró per posar-hi remei, i això és redissenyant l'Skyline de Barcelona. Avui part 1, el Castell de Torre Baró. I us vull explicar per què he escollit el Castell de Torre Baró perquè sigui el primer element d'aquest nou Skyline de Barcelona. I és que el Castell de Torre Baró, més enllà de ser un dels símbols del districte de Nou Barris, és també un símbol de victòria veïnal. El Castell de Torre Baró, encara que ho pugui semblar, no és un castell antic, no és un castell medieval, sinó que va ser construït, va ser concebut com a hotel de luxe dins d'una urbanització residencial, però mai es va acabar de construir i es va quedar en ruïnes. I de fet, molts dels seus veïns i veïnes el coneixien com a el castell en ruïnes. Així que posats a que ens representi un hotel de luxe, que sigui el de Nou Barris i no l'Hotel Vela. Jo crec que ha quedat prou bé, però abans d'ensenyar-vos el resultat final necessito la vostra ajuda. Necessito que em deixeu a comentaris a quin barri hauria d'anar a fer el segon vídeo. Quin edifici històric, escultura, element històric del teu barri creus que et representa i que podríem afegir? Ha estat un dibuixet ràpid, he trigat uns 7 minuts i jo crec que prou bé, no?, per ser el primer d'aquesta sèrie. Jo sóc el Dani Ruiz i si vols més vídeos sobre l'altra ciutat, segueix-me. Ens veiem als carrers. Adeu!